Espera, Barqui, que et gravo. Ja va, això. De càmera. Avi, que et gravi. Ale. Adiós. Yeah. Sí. Oh. Ah! No! Oh! Em podeu tirar una puta cosa. No, tot bé, tot bé. Em pilleu la bici? Jo dono la volta per aquí, ens veiem a casa. Oh! Merci! Home, estava dret, Estàs bé? Sí, i tant, i tant. Que he fotut el peu i dic, hòstia, però si no hi ha res. Estem en càmera lenta. És que quasi no giro jo tampoc. Tio, Barqui, podríem anar pel mig, és molt millor que fer la curva, oi? He vist a càmera lenta, la intents fer així a càmera lenta. Va, fota-li. Vinga, va. Vinga! ¿Cómo está suelto, Barqui, on va? Què vols, saltar fins a baix? Hola! Això no ho havia fet mai, tio. Nou. Inhumà. ¡Ojo! ¡Tírale!
Però què està passant, tio? Hola, hola, bubu, hola. Qui ve ara? El teu germà no, no? Vigila aquí, para. Para! Para. Mira que l'hem dit, eh? Hòstia! No saps ni que apareixis. Hòstia! Puta, però com fan això? Pavo! Què, a la direcció fina o què? Bé. Tot bé? No, No, para. Para! Puta. estàvem pensant, t'animem o no? I al final hem dit, no. Para. Però molt mal fet, no? Hem dit para, tio. Ei! Para. Bé, remira't una mica el body, això que està perdent, el cos, bé? Puta, però... Bueno, és que no hi ha res de riberenes així, en tot riberenes, dic, bueno, hi ha un tallat. Pavo, bueno, clar, era pinyo perquè anava superlent i li has tirat. I Déu-n'hi-do, ho he gravat, ja t'ho passaré. Això ho veurà tot el món, eh? Para! Para. Tu!